Cançons populars de la vida muntanya. Extreta del costumari de Joan Amades. La mare m'ha casada amb un vell de 50 anys. Jo encara no en tinc 15. Jo encara no en tinc tants. Oi, da, jo encara no en tinc tants. El dia de la boda me'n pensava alegrar. En comptes d'alegrar-me'n, me'n vaig posar a plorar. Me'n treia la cotilla, amb el llum a l'altra mà. Quan ja sóc despullada, no m'hi goso a posar. Me'n dona una empanteta i el llit em va tirar. A la matinadeta em diu, nena, fes-te'n sa. En comptes d'acostar-m'hi, me'n vaig enretirar. Me dona una altra empenta i a terra em va tirar. L'endemà, quan fou dia, el pare ho vaig explicar. El pare, el meu pare, jo me'n vull descasar. Filla, la meva filla, això no pot ser pas. N'afaran una quinta, que els vells hi hauran d'anar. Amb els diners del vell, un jove pots trobar. Amb els diners del vell, un jove pots trobar. I em podràs ser feliç, i em podràs disfrutar. Oi, da, i em podràs disfrutar. Heu escoltat una cançó popular de muntanya extreta del costumari de Joan Amades.